fer. Entenc que aquestes palanques... Per canviar els horaris als que estem acostumats, és necessària la implicació de tots els agents socials. És per això que la taula rodona d'aquest dimecres al CQK ha comptat amb la presència de representants del comerç i la indústria, de la cultura i l'educació, i també de l'administració i partits polítics. El consens sobre la necessitat d'aquesta reforma horària ha estat general, tot i que hi havia també interrogants quan es confrontava amb el dia a dia. Fabián Mohedano, promotor de la iniciativa per la reforma horària, ens exposa els reptes a superar. En primer lloc, la qüestió del fus horari, que hauríem d'estar al de Greenwich, estem amb el de Berlín. En segon lloc, la baixa productivitat i eficiència de les nostres organitzacions, com combatre això. I en tercer lloc, doncs, que som l'únic país al món que dina i sopa a dues hores més tard del que fa la resta del món. Per aconseguir superar aquests reptes, Mohedano planteja que serà necessari crear una comissió legislativa al Parlament, el diàleg entre els sindicats i la patronal i l'impuls per part del govern de mesures de promoció.